L'habitatge cooperatiu en cessió d'ús és una oportunitat per incorporar nous models de convivència més enllà de l'habitatge tradicional. Projectes internacionals de Suïssa i Alemanya expliquen en aquesta sessió les potencialitats d'incorporar el model clúster en projectes cooperatius. Els clústers es componen d'espais privatius de mínim 24 metres quadrats amb lavabo i cuina petita, al voltant d'un espai polivalent comú que es comparteix, que pot ser cuina, menjador i sala d'estar. Si vols saber més sobre la jornada, consulta el web ladinamofundació.org.